Avui dijous ens hem reunit aquí per manifestar el nostre desig de pau a tot el món, ja que demà, 30 de gener, es commemora la mort de Gandhi i la celebració del Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Demà farà 65 anys que Gandhi va morir assassinat. Un home bo que, com nosaltres, també desitjava la pau. No hi ha camí per la pau. La pau és el camí, deia Gandhi. És tan important allò que volem aconseguir com la manera com ho aconseguim. Malauradament, estem lluny de viure en un món de pau, perquè no hi pot haver pau si encara en molts llocs de la Terra continua havent-hi tantes formes d'injustícia i de violència. Les guerres, els atemptats, els maltractaments, l'explotació del treball, la destrucció del medi ambient, són situacions que estan molt lluny de resoldre els conflictes i no fan altra cosa que afavorir la pobresa i la marginalitat. Entre nosaltres, amb els més propers, de vegades també vivim situacions de manca de pau. Quan som poc solidaris, quan no ajudem al company més dèbil, quan mirem malament a l'altre, quan no diem la veritat, quan no volem compartir les nostres coses, quan ens riem dels demés, quan ens menysprem. La pau. Per això és que aquest curs cada classe llegeix un conte de la col·lecció de la Pipa de la Pau i a partir d'aquest cal trobar un símbol que ens ajudi a identificar que la pau no és quelcom impossible com diuen alguns. És respecte al medi ambient, a la desigualtat i a moltes més coses que caldria que tots vosaltres descobriu en el plafó de l'entrada que hem construït entre tots. Una persona de les més convençudes de la importància del treball per la pau, a més de Gandhi, és Bernard Benson, l'home que ha fet una carta als lectors en tots aquests contes que estem llegint pel Dia de la Pau. Aquest home era pilot d'avió i va participar a la Segona Guerra Mundial, però més tard va voler canviar la seva vida i després d'un viatge al Nepal i influït per les idees tibetanes, va dir que es decidiria a treballar per tots els nens i nenes treballessin aquest valor tan important, la pau. Bernard Benson va fer un projecte anomenat l'Ocell de la Pau, que consistia en agafar un avió més de 300 nens i nenes de diferents països del món i que anessin a entrevistar-se amb els dirigents polítics del seu país per dir-los que acabessin tot el desplegament d'armes i destinessin aquest munt de diners a altres necessitats de la humanitat. És important entendre que si cadascun de nosaltres és perfecte, el món serà perfecte. Si som cruels, falsos i egoistes, el món també ho serà. Si cada gra de sorra d'una platja és negre, la platja serà negra. Si els grans són daurats, la platja serà daurada. Si cada bri d'herba d'un prat és verd, tot el prat serà verd. I si els brins d'herba s'assequen, tot el prat s'assecarà. No podrem ocupar-nos del món, però sí que podrem ocupar-nos de nosaltres mateixos. És per aquí per on hem de començar. Però què hem de fer per ser sempre bons i generosos? Però què hem de fer per ser bons i generosos? Són necessàries dues coses. Primer de tot, cal que ho vulguem, perquè si no en tenim el desig, no hi haurà manera d'aconseguir-ho. En segon lloc, hem d'anar amb compte amb tot el que pensem, el que diem i el que fem. Si som positius, el món serà positiu. Doncs volem, i molt especialment nosaltres, la classe dels polítics de sisè, que cada dia puguem fer una acció positiva per aconseguir un clima de classe, una escola, un col·le i un món molt millor. Aquest ha de ser el nostre granet de sorra.
per aconseguir el nostre desig, que direm tots plegats. Volem la pau a tot el món! La comunitat educativa del Col·legi Públic Sant Gil de Torà desitja que la pau sigui ja una realitat i que la violència en totes les seves manifestacions no sigui mai més present al nostre planeta Terra.